I és qüestió de temps que accedir al monestir de Lluc costi doblers, gairebé 6 euros per cotxe. Ara bé, dins el preu s'inclou no només aparcar, sinó també la visita a totes les instal·lacions i al museu. El debat està en si han de pagar també els residents. El Santuari de Lluc vol millorar els serveis i per aquest motiu pretén executar un pla per autofinançar-se. La principal actuació afecta l'aparcament, es senyalitzarà i es posarà vigilància les 24 hores. Cada cotxe haurà de pagar una quota de 2,5 euros. També en el centre de visitants podrà vendre un altre tipus de tiquet, que serà de 5,90, i aquest tiquet entrarà tot el santuari gratuït, el museu, el jardí botànic, el centre de visitants, tot això. 5,90, però no per persona, per cotxe. Si el cotxe, incluït l'aparcament també, si el cotxe que entra dels 5 visitants serà 5,90 per el total dels 5 visitants. Una de les qüestions que preocupa l'Ajuntament d'Escorca és saber com afectarà els habitants del municipi. Molts veïnats es desplacen fins a Lluc a realitzar les tasques quotidianes i el Batlle considera que no haurien de pagar. Considera que els veïns del municipi no haurien de pagar i també considera, he fet unes consideracions que a nivell general que tal vegada la gent que fa unes despeses dins l'entorn del santuari poguera ser bonificada amb aquesta quota que haurà d'haver de pàrquing. Entre les altres actuacions que es duran a terme destaquen la creació d'un centre de visitants, millorar l'entrada del museu i substituir tota la senyalització del santuari.